Ahir diumenge, al Parc de Vallparadís, va viure el seu 18è Pícnic Jazz, la seva majoria d'edat. En tots aquests anys s'ha convertit en l'acte estrella d'un festival que, un altre número rodó, arriba a l'edició número 35. Del festival de jazz parlem avui i ho fem amb la seva coordinadora, la Susana Carmona. Comencem al quartio de reixa. Susana, què tal? Com estem? Molt bé. Com va la ressaca? Bé, costa, eh? <laughs> Els dilluns sempre són difícils, però post-picnic jazz una mica més. Bé, ara parlarem del pícnic Jazz, del festival, etc. Primer comencem amb una coincidència, perquè tant tu com jo hem vingut verds, no sé si és casualitats de la vida. Sí. Això que el verd tampoc és un color que es faci servir tant no, no, per la roba, això, per i vestir, i picnic, eh? Pícnic Jazz i avui venim tots ah, dos de doncs verd. Doncs mira, poder ser això. Casualitat, però... El subconscient treballa. <laughs> uh, Susana, comencem, si et sembla, com que estem amb aquesta ressaca del, del Pícnic Jazz, uh, parlem d'aquest Pícnic Jazz d'ahir, aquesta 18a edició, com, com va anar el pícnic, saps d'ahir? Un, home, un home, dia evidentment brillant, bé, sí, quin clar. balanç en fas? Home, estem contents, clar, i segur que la majoria dels que hi van anar també. Aviam, quan fas una cosa al carrer eh, i al festival de jazz de Terrassa, doncs en fa moltes, està sempre supeditat a, al que vulgui Sant Llorenç, no? I en aquest cas ens va respectar i el sol eh, va ser a l'acompanyant pràcticament de tot el dia, tret d'un momentet que es va tapar i feia una mica de fresca. Però bé, això fa que molta gent s'animi a participar d'aquesta festa, que en definitiva és una trobada familiar, popular, festiva i musical. I sense incidències, tot bé sobre el que estava previst i amb molt bons concerts. Per tant, com a organització, content, Sempre coses a millorar, perquè si no, si no tens un esprit crític, eh, malament, no? però la veritat és que estem satisfets. Sí. Molt bé, la locomotora negra, un clàssic, tot un programa super, super complet i fins i tot vam sentir l'Amstrong, no?, cantar. <laughs> va a reviure, va reviure. Tancaves els ulls, era una mica ell, eh? Sí, la veritat és que el Ricard Gili té aquesta habilitat d'imitar molt bé Louis Armstrong, aquesta veu tan partida, no?, d'un dels mites del jazz de Nova Orleans, i també, el ser trompetista doncs, té, crea aquest símil entre la veu i la trompeta. Va, va fer aquest tema d'aquest món meravellós, no? com avís, mm -hmm. que sempre posa la gent en peus. I va ser una bona fórmula, com sempre, des de fa 18 anys, que el pícnic, com tu bé deies, Kiko, ha arribat a la majoria d'edat, i la Locomotora Negra sempre ha sigut l'encarregada d'obrir aquesta festa amb aquest ritme contagiós de swing, músiques negres, amb alguns temes nous del seu últim treball i bé, la gent ho passa molt bé, s'ha de dir que està molt bé. Un festival que va començar el dia 2 i acabarà el dia 20, el Ping and Jazz, que abans de començar ens comentava algú que es té la sensació que és com el comiat del festival, que no, que estem... Sí. encara queden dies, no s'ha acabat. Queden molts dies, fins al dia 20, com dius. Sí, no sé per què, eh? com al ser aquesta festa tan popular i tan... És una marató, són moltes és, hores, no? no? I llavors hi ha, hi ha públic que té la sensació que és el final, que és la cluenda del festival. Però no, i a més no ho ha sigut mai. És curiós, no?, perquè si dius, bueno, un any sí, un any no, eh, crea confusió, però no. Sempre ha estat el vell mig del festival, el pícnic, en el segon cap de setmana. Per tant, fins al dia 20 encara queden molts concerts entre ells, molts concerts a la plaça Vella, també un concert estel·lar al Centre Cultural, amb una gran cantant, si vols en parlarem, i la plaça Vella i la plaça Catalunya, vol dir que encara són moltes les actuacions per viure. El tenit ja és que en aquesta 18a edició, no sé si ara si farà 3 o 4, o com que el temps passa tan ràpid, ara potser em diràs que en fa 8. Va canviar d'ubicació del Torrent de les Bruixes sí. A la fa quatre fa quatre. fa quatre. fa quatre, és la quarta. És la quarta edició. Va costar al principi, sobretot potser assumir-ho, no? Quan, sí. quan no van dir la gent, saps que a Terrassa tothom és molt d'idees fixes, i quan movem allà baix, ui, allà baix és massa lluny... No, però jo et diria, Quico, que fins i tot per l'organització. Perquè quan una cosa funciona en un lloc... Per què tocar-ho, no? Per què tocar-ho? Fa por. Els canvis acostumen a ser riscos, no? Poden sortir bé o, o pots tenir... Bé, un desengany. Jo penso que el canvi del pícnic per la, per la mobilitat, per la, per la practicitat de, de, l'escenari, per tot plegat, ha estat un canvi positiu. Fa quatre anys que es va prendre aquesta decisió perquè una mica havíem arribat, a, havíem tocat sostre en l'espai inicial, més al nord. L'emplaçament era molt bonic, les esglésies, la seu d'Ègara, el castell, però realment era molt format torrent, hi havia molta inclinació pel, mm. per l'escenari i de cara a tot el servei de restauració i a la mobilitat del públic sí, sí. que anava a més, semblava que no era el lloc la veritat a, és adequat. Que ara hi ha una visibilitat gairebé de qualsevol punt perfecte. i l'escenari el tens allà muntat. Sí, exacte, i, si, i és un vol... escenari fix que s'ha d'amortitzar, que a més a més és un escenari que està molt bé. Funciona molt bé amb aquesta visibilitat pels tres cantons, en perquè tapem quatre, el darrere, darrere nosaltres quasi... el tapem amb el, amb el backstage per, per atendre els músics que venen i tot plegat, però en realitat és, és un espai que, que està bé i jo penso que la gent, tot i el canvi, la, el ser una mica reacis a vegades al canvi, ho va acceptar bé i ara agrada. I aquesta edició del 2016 ha estat la més participativa d'aquest espai. No? Vol dir que contents. Uh, un altre dels, uh, evidentment, el Festival de Jazz té molts concerts i molts actes, el Vingin Jazz és segurament el, com dèiem, l'estrella o el més vistós, el més aparatós. Uh, L'altre que és més uh, de cada any és el, el Jazz Terrassman, que en aquest any ha anat pel baixista Carles Benavent. Sí. Explica'ns una mica Bé, per què Carles Benavent. Bé, va ser Benven. el primer diumenge, en aquest cas. Vas, uh, això també del, del guardó Jazz Terrassman s'ha anat movent en el calendari. En qualsevol cas, és el guardó que otorga que el, el Festival de Jazz des de fa 14 anys. Es va començar l'any 2003 amb el Pemper Weiboris, amb bateria mític de l'escena catalana, tot i que ell era alemany, però feia molts anys que vivia aquí i havia estat el baterista habitual del trio de Tete Montoliu, juntament amb Horacio Fumero. I a partir de, del 2003 es va decidir instaurar aquest guardó, que no deixa de ser un reconeixement, a la trajectòria d'un artista, però especialment a un artista que hagi estat vinculat a Jazz Terrassa, pel festival, mm. per la temporada, per diferents raons, no? i que hagi divulgat el jazz eh, més enllà del que és l'escena local. No? I així es va néixer i 14 edicions. Aquest 2016 el torn era per Carles Benevent, com dius, baixista internacional reconegut mundialment, músic, bé, eh, jo penso que era hora que tingués aquest mm. aquest reconeixement des del festival, ha tocat moltíssimes vegades a Terrassa, des de la Jaussca antiga, també a la nova, al Parc de Vallparadís, per exemple, l'any passat, algunes places i un un músic que que el que ha fet és modernitzar i diria obrir la la visió del jazz cap a la world music i especialment la fusió entre el jazz i el flamenco, arran de d'estar al sextet, per exemple, de Paco de Lucía, no? Uh, és el 14è Jazz Terrasman i l'any passat vau tenir la, la Montse Prat de Saba, la Big Mama, que sí. per cert també va estar asseguda sí. en aquesta cadira, deu fer que just un any. Uh, va ser la primera dona. Uh, sí. El jazz és un món massa d'homes encara? Bé, hi ha més homes que dones, sí, però penso que això va donant la volta. També hi ha cada vegada més, més fèmines que estan en el món del jazz, uh, perquè el jazz també ha arribat un moment que està uh, més... Uh, està, es, es pot aprendre, es pot aprendre amb escoles i hi ha, hi ha més formació i això també fa que hi hagi més noies, no només en el paper de la veu, que històricament ha estat el paper reservat a les senyores, no?, en el jazz, aquestes dives del jazz, eh, sinó com a instrumentistes, no? I la mostra és que actualment doncs, hi ha més més noies. Tot i així, eh, encara és un món bastant masculí. Mm. El festival, recordo fa un parell o tres anys, que va tenir un moment crític... Eh... Ha tingut molts, eh? Ha tingut molts, però tingut jo recordo molts. especialment aquest de no sé si... Ara no, sé, sí. no recordo si va ser fa un parell d'anys, que fins i tot es va posar en dubte la continuïtat del festival. En un moment va perillar, o semblava que... Públicament semblava que perillés. Jo penso que és va, més... Va reduir la, la, la durada. Es va... es va haver d'ajustar, es va haver d'ajustar com tantes coses. Mm. Eh? I està, podríem dir que està superat aquestes dificultats. Evidentment sempre n'hi ha, però el moment aquell crític eh, està superadíssim, ja? Eh? Bé, jo et diria que, que el festival té 35 anys d'història i sempre ha tingut alts i baixos, eh? perquè no és fàcil mantenir una vent d'aquestes característiques fa poder 4 o 5 anys, et diria jo, uns 5 anys enrere, va patir una davallada pressupostària molt important, pràcticament el 50% de la seva retribució per poder celebrar-se. Històricament era un festival que durava 4 setmanes, bastant íntegres, i això va obligar a Jazz Terrassa, el Club de Jazz de Més de les Arts i Joventuts Musicals, a replantejar-se com podia eh, no baixar la seva qualitat, intentant mantenir la proposta doncs, amb aquest nivell d'actualitat també, sense patir més del compte. No? Llavors es va prendre la decisió d'ajustar-lo en el temps. Tres setmanes està bé per un festival, és suficient, i, i centrar-lo més en, en les propostes entre el dimecres, dijous a diumenge. No? Aquesta va ser una mesura que vam haver de prendre forçosament, jo diria que des de fa tres anys, amb la incorporació de, de l'obra social de la Caixa, vam atemperar una mica i, i aquesta davallada de, de pressupost la vam, la vam compensar. I en aquests moments doncs, entenim, intentem mantenir-nos en aquí oferint doncs, aquesta proposta que és la que coneixeu i que intenta anar amunt. Jo penso que el pitjor poder ha passat, però no es pot estar tranquil. Um, abans hem parlat del, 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 del una escena que ja és molt repetida del, del Pinky Jazz és el, el ball del swing, els Terrassa Hoppers. Eh, és indissoluble el jazz amb aquest, amb aquest tipus de dansa? Quin, quin paper juga el, eh, aquesta ambientació en el festival? Bé, pensa que ara tu parlaves de xifres rodones, no? Aquest any n'hi ha hagut vàries de xifres rodones, una d'elles, la de les talls de swing, que fa desè, són deu aniversari, 10 anys consecutius amb, eh, Aviam, el swing és una música vinculada al jazz, lògicament, i que el tema del que el jazz també es balla, que sembla com un eslògan, però és cert. I Terrassa va ser bastant pionera a través d'unes sessions de, de ball, de swing ballable a la nova jascava, que es mantenen tots els dimecres al llarg de l'any, en promocionar aquesta, el ball del swing. No? Llavors es va constituir una associació, que són els Terrassa Hoppers, vinculats al club de jazz, i que, mica en mica, doncs això es va anar extenent, no només a les classes que feien a, a la nova jescava, sinó en tenir més presència al llarg de l'any, i especialment en el festival. Llavors jo penso que ara ja, bueno, anem de la mà, no? Mm. Eh, ells d'una forma independent, perquè han constituït una associació i, per tant, doncs tenen mm, la capacitat d'organitzar coses, però que sempre han respectat el fet que estan vinculats al club i que, per tant, el festival també per ells és una plataforma i l'èxit és, és evident, cada vegada hi ha més participació, es fa concerts en directe, no només pel festival, també es fan durant la temporada, de forma més o menys bimensual hi ha un concert de swing ballable a la Nova Jascava i això va mantenint aquesta relació i a més és que és una, una música i, un, i una afició, la del ball, que sembla mentida però arrossega a molt públic nou i mm. per tant a públic jove i això és interessant. Uh, a banda del, dels concerts i, i aquests actes més, més, més oficials com el Just Rasman. durant tots aquests dies del festival també hi ha un seguit d'actes paral·lels, com podrien ser exposicions, em sembla que ara en veurem una del, sembla que és de l'Espai d'Art. Uh, la ciutat, quin, a banda de, de, de les sales de concerts i els escenaris, tot el que es fa al voltant del, del festival d'aquests dies, quin paper creus que hi juga? Eh, jo penso que és important i cada vegada més. Eh, uh... Em, em dono la impressió que amb els de, de 10 anys en sa, més o menys, hi ha hagut una mica un canvi de mentalitat que estem recollint bastant els fruits ara, darrerament. Eh, hi ha hagut un, in, un interès, una voluntat des del Club de Jazz per ampliar eh, el que era la percepció del jazz a la ciutat, no és una cosa molt endogàmica, molt vinculada només a un col·lectiu aficionat com era Jazz Terrassa, no? I amb uns concerts únicament amb un club de jazz o amb uns concerts molt puntuals en, en espais lliure, de, de lleure, com són les, les places d'emblema, de, que són la plaça Vella i la plaça Catalunya. Per exemple, l'exposició G d'Art, que ara veiem imatges, ja fa molts anys que col·labora amb el festival i coincidint amb, amb l'edició del mes de març, doncs, monta una, una col·lectiva a l'entorn d'aquesta música, on sempre hi ha presència de l'artista que ha creat el cartell de, de l'any. No? I això ha anat doncs, obrint-se doncs, a restaurants, a, a més xerrades, conferències, ja no només a la Jascava, en els Amics de les Arts, obrint-se altres col·lectius, com pot ser l'Ateneu Candela, que va començar fent jam sessions i aquest any ha fet una barbacoa amb un homenatge a New Orleans, la Casa Bauman i tants i tants que em deixo, però que nosaltres notem des de l'organització que hi ha cada vegada més... la ciutat és més partícep d'una manera o d'una altra. En aquest sentit, que Terrassa és una mica, es diu, la capital del jazz, no? O menys de Catalunya. Els terrassencs, per això, sabem escoltar jazz? A la gent que va a la plaça Vella el dissabte, el diumenge, a la el... plaça Catalunya, hi entenen de jazz eh, o van allà? Quina percepció teniu des, de, des del... Jo penso que hi ha, hi ha moltes maneres d'escoltar la música, no? Uh, una manera és uh... Si parlem de concerts en directe, eh? perquè a casa teva o al cotxe pots escoltar també sí. música, però si parlem de la música en directe, el consum es produeix, està molt determinat pels espais on, on, on es celebra. No? Per exemple, tu planteges la plaça Vella, la plaça Catalunya, o com podria ser el Picnic Jazz diumenge. Són espais que es vinculen a diverses coses. El, el consum musical és important, però hi ha més, més atributs, més al·licients, que a vegades el distorsionen. Mm la nova jascava, per exemple, és un altre tipus de manera de consumir música. Jo el que sí que haig de dir és que els músics, que són els protagonistes reals d'un festival, eh, uh, lloen moltíssimes vegades el públic de Terrassa, consideren que és un públic uh, entès i no és val a dir, dir que molts d'ells des de les escenaris celebren la, la complicitat del públic. És un públic, el de Terrassa, que té, eh, uh, diguéssim, cultura musical, Mm -hmm. ha viscut el festival doncs, amb, amb, bastantes edicions i hi ha una temporada estable que va educant aquesta oïda, no? I la veritat és que els músics estan contents de venir aquí mm -hmm. perquè saben que s'aprecia el, seu, el seu art. Uh, Susana, és que ara veiem unes imatges de, de menjar, no sé si les, si les has pogut sí, veure. Sí, sí. Uh, escolta, parlem del, del menjar, aquesta, de fet no és una fira, bueno, és un act d'aquests actes paral·lels de, sí. de ciutat que es fa sí. uh, en col·laboració amb el Gremi d'Hostaleria i moltes altres entitats que no em facis dir perquè m'en deixaria alguna, segurament, i podria fer enfadar algú. Uh, em sembla que és la segona edició que es fa. Aquesta és la tercera. La tercera, perdona. Sí. Aquesta tercera edició de bueno, tota una implicació dels restauradors de la ciutat que sí. acompanyen uh, doncs el jazz, la música del jazz, amb, amb menús una mica relacionats, amb productes com la botifarra de músic. Uh, aquest aquest Men Jazz, com el veus tu? Bé, eh? aquesta ha estat una iniciativa molt simpàtica i que ara fa tres anys que s'està celebrant i cada vegada es va millorant. Jo penso que és, és, eh, això és, és treballar, és allò el work in progress. No? Ha hi ha una idea, i a partir d'aquí s'ha d'anar desenvolupant perquè eh, vagi millorant i aquesta és la gràcia de, de treballar amb altres col·lectius. No? Eh, el gremi d'hostaleria de, de, de Terrassa i Comarca ha tingut l'encert d'intentar cohesionar els seus associats perquè participin del festival. Aquesta era una, una demanda que tenia ja a Terrassa perquè consideràvem que el mes de març havia d'haver més implicació de, del sector de la gastronomia. Ens trobàvem amb molta gent que venia a concerts i tal, i deia, bueno, però ara on puc anar? I ara on fan un menú especial? I això, aquesta oferta no existia. Penso que a mica en mica l'hem anat, anat consolidant i, i aquest any hi ha més gent que se n'ha enterat i diuen, ai, feu això, és una novetat. No, no és una novetat, però ara està arribant a una situació que una mica més més organitzada, més estable. Jo crec que és un encert. Hi ha qui fa una etapa, hi ha qui fa un menú especial, hi ha qui fa un concert vermut, però en qualsevol cas el que es pretén és que durant el mes de març tota la ciutat o bona part de la ciutat visqui a ritme d'aquesta música. No? Quan parlem de jazz, normalment parlem d'un públic adult, o sembla, em sembla que el jazz sigui una música d'adults, però els, els, els nens també poden tenir un paper important. Sí. Vam l'altre dia, per exemple, a la Sant Andreu ja es van, ja es van que és una banda digna de veure que et quedes allà amb els ulls sí, sí. amb els ulls mirant, no? A banda també teniu el no sé si ben bé un programa els Jazz menuts, també per per difondre una mica el el jazz entre entre la canalla. Quina resposta hi ha per part dels nens? Entenen el jazz, els hi agrada quan són petits? La veritat és que sí. Uh, és emocionant. Ara portem dues edicions del Jazz Menut. El Jazz Menut és una iniciativa que va sorgir entre unes escoles bressol, de Terrassa, l'Oreneta especialment, i el Festival, perquè els nens més menuts de dos o tres anys doncs, poguessin venir a fer una sessió uh, en directe. No? i bé, només cal veure les cares d'aquests nanos quan entren a la jascava i l'impacte d'escoltar música en directe. Queden fascinats. I en el primer moment tu diries, bueno, ho entenen, no ho entenen, no ho sabem. Però el que expliquen a casa, i després de tot arriba, o a l'escola posteriorment, Uh, tot són reaccions i comentaris positius. Per tant, els infants queden fascinats per la música. Jo penso que els grans també, el que passa és que tenim més filtres, no? Ja no prejudicis, però sí més filtres per per poder gaudir d'una manera, diguéssim, natural, no? I els nens amb això són molt transparents, uh, canten, aplaudeixen, disfruten molt Penso és una iniciativa que va més, aquest any de fet s'ha incorporat Roc a l'Avern amb, tota, amb tota la seva línia de primària, des dels 3 fins als 11 anys, i està molt bé, veieu les, les cares no, dels, dels nanos. El que tu deies de la Sant Andreu ja es van a la plaça Vella, el primer concert popular, doncs també és una iniciativa fantàstica, perquè fa 10 anys el primer festival que els va donar una mica l'alternativa per tocar, diguéssim, amb un, amb un certamen de prestigi, va ser el de Terrassa, ho han vingut a celebrar aquest any, i això també és una escola, mm. és una escola on els, els el Joan Chamorro ha anat treballant amb tots aquests nanos, que molts d'ells doncs, ja tenen els seus grups i tiren sols. Vull dir que és, és una manera d'introduir a la gent jove i, de fet, el públic que els va veure també és un públic més jove, amb la qual cosa una mica és assegurar la continuïtat d'aquesta música. No? Uh, Susana, ens queden poc més de cinc minuts. El... quin no sé si teniu establert alguna proporció d'artistes de... locals i artistes de fora que venen. No establert, eh, però si... no sé si em podries dir més o menys un tant per cent són de fora, un tant per cent són de Bueno, sempre s'ha intent... intentat equilibrar bastant, eh. Jo diria que durant moltes edicions ha estat al voltant del 50%, perquè el festival d'aquí de... de Terrassa sempre ha donat veu als músics de, de... del país, no? Lògicament els músics de Terrassa, que n'hi ha molts i cada vegada n'hi ha més, que es dediquen al jazz, i llavors els músics de l'escena catalana especialment. I això s'ha combinat amb els músics internacionals. Mm. Lògicament el públic eh, vol descobrir coses que no coneix, i llavors eh, l'interès és suscita principalment quan hi ha estrelles d'aquestes del món del jazz que venen en exclusiva, que no han vingut mai, que venen en projectes nous, però la base del jazz català que hi ha al festival és indubtable i està bastant, jo diria que està bastant equilibrat. Aquí a Terrassa tenim el Conservatori de Terrassa i també tenim el CEM, que és conservatori de fa res, uh -huh. uns mesos. L'aula de música també. L'aula de música també tenim, en el cas dels dos conservatoris, que tant un com l'altre tenen aquesta especialitat de jazz i música moderna. Sí. En aquest sentit, qui, que, què pot aportar això al jazz a la ciutat? Bé, jo penso que és bàsic, eh? perquè també s'ha lluitat molt perquè el primer només el conservatori potenciés la línia de jazz i música moderna. Havíem fet algunes reunions amb el club i sempre havíem insistit des de Jazz Terrassa que era important, no? Perquè hi ha demanda de música moderna i de jazz. La mostra és que van sorgint diferents escoles. Nosaltres eh, ja fa anys que estem treballant amb la, una mica en col·laboració per la pedagogia dins del marc del festival. S'han fet diferents masterclasses, aquest any amb Jorge Pardo, eh, amb Michel Feifer es va fer també una màster i ara la setmana que ve es farà amb Susana Sheiman al conservatori és bàsic que hi hagi alumnes i que hi hagi afició des de la, de la base pedagògica. No? I el festival també dona veu, això i penso que és important. Uh, parlem molt de jazz, de festival, de músics. Uh, parlem d'una pregunta personal. Tu toques algun instrument? Has tocat mai algun instrument? No. no. T'has atrevit mai? Ho has intentat? T'agradaria? No, hi ha molts de músics i molt bons, eh? Quin ridícul. No, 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 jo la veritat que no. La meva és una part més de promoció, de gestió, Uh, més que de practicitat musical, no? Tinc no. l'oïda per la música, sé el que m'agrada, però no ho sé tocar, Petro. N'hi uns altres. T'ha vingut mai la, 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 la inquietud, m'agradaria provar aquest instrument o altre? No, la veritat és que no. no. Uh, Susana, uh, què t'anava a dir? M'han comentat que tu havies estat monitora de natació. Sí, no té res a veure no amb el eh? No, però que, que oh, té lligar... un ritme, la natació. És que ho vull eh? lligar. Té un ritme. Ho lligarem, perquè el... De fet, el, el tècnic jazz en aquest cas es fa per davall per dins, a la part sud. Sí. Podem el... fer les piscines. Exacte, hi ha una piscina allà al mig. <laughs> uh, no sé si, si es podria plantejar algun tipus de d'acte o un concert o alguna més de cara a l'estiu de dir, bueno, aprofitem que el banyador o sense, no? però una cosa més estiuenca, clar, ara estem al febrer o març, sí. una cosa més estiuenca. Es, sí, es mira, fer de cara mira, a un futur? hi havia hagut una iniciativa, i jo penso molt interessant, que malauradament es va deixar de fer i quasi sempre quan les coses es deixen de fer és per un tema econòmic, no per un tema de, de recepció de qualitat. Normalment és el, és el famós pressupost. No? En el Parc de Vallparadís es feia un cicle que era viu al parc, es va fer bastants anys, a l'estiu, penso que començava el juny fins al setembre, i en diferents emplaçaments del parc es feien tot tipus d'activitats, entre elles concerts en directe i concerts de jazz. I s'havia doncs, demanat l'assessorament al club per fer alguna sèrie de concerts. Penso que és una iniciativa que és una... Bueno, sap greu que s'hagi perdut perquè era molt celebrada i a mi m'agradaria pensar que això es podria recuperar o si més no s'hi podria fer alguna cosa a l'estiu, no? Perquè nosaltres fem jazz tot l'any, des de l'octubre fins al juliol a la nova jazz cava i llavors al mes de març, però bé, qui diu que... Allò cap a la, que, que a la tarda, que es no? On es fa fosc, allà una exacte. piscina amb unes boles per allà, un cavall i llum, una cosa Estaria bé, llavors podríem fer una, unes classes de natació bueno. i... Sí, sí, és una pues bona vine. idea, és una bona idea. Ja, ja tens deures. Uh, Susana, en un molt poc temps, amb segons, què no ens podem perdre aquests propers dies, com deies al començar? Bé, Jam Session. Jo convido a que tothom participi de la Jam Session, és un lloc per experimentar i per introduir-se al jazz des de la perspectiva d'un club, la nocturnitat, que també està bé conèixer la nova jazz cava, per tant, el dijous podríeu venir a la Jam Session que es fa a la nova jazz cava. El concert de Cecil McLaurin Salvant doncs, és una oportunitat per descobrir una gran cantant en aquests moments, número 1, Grammy a millor jazz vocal, amb millor disc de jazz vocal d'aquest 2015, és una bona ocasió, mm, i llavors jo diria que hauríem d'acompanyar Josep Maria Ferràs també, no? Mm. Amb la seu, el lliurament de la medalla a Josep Maria Ferràs, que serà, em sembla que és demà mateix, a les 7 de la tarda a l'Ajuntament, i que si voleu podeu seguir gràcies a la vostra sí. col·laboració també des de la Nova Jascaba. I també dic que un altre un terrassenc altre que rebrà la medalla, en aquest cas a títol pòstum, és Salvador Lavedra, sí. que és el dissenyador bueno, el que va fer el dibuix del, del sí, cartell Sí, que per cert té una, a la gent li agrada molt, és aquest contrabaixista, un dibuix a la, uh, fet a l'alça per Salvador Vedra, que era especialista en, en dibuixar els músics en el moment en què estaven tocant, era un gran aficionat, va ser president de l'entitat Amics de les Arts i va ser un gran col·laborador, de, de jazz terrassa ja a la ja cava antiga. aquest estiu passat doncs, ens deixava ja molt gran, als 96 anys, i ja terrassa li ha volgut tenir aquest, aquesta consideració que recull també la ciutat amb la medalla a títol pòstum. Molt bé, Susana, moltes gràcies. Només digue'm un nom. Algú que no has portat al festival i que t'agradaria tenir? Ostres... Ho ara... has de dir ja, si sí, no el tens... Ho no rumiem no sé, per la propera. Ara, ara sí. uh, Susana, moltes gràcies <laughs> per acostar-nos al festival, que vivim tots de prop, però bueno, sempre està de més uh, a tenir de primera mà aquesta informació. Gràcies i enhorabona per aquests 35 anys d'una part del festival i dels 18 del pícnic. A vosaltres. I a vosaltres ens retrobem ja la setmana que ve, Setmana Santa, i l'altre és dilluns de Pasqua, o sigui que ens trobem ja d'aquí a tres setmanes, ja ben entrat, al mes de que tingueu bones festes, qui en tingui, si no, en tot cas, bones setmanes. Adéu-siau. Quan penso en tu,